El dret de garantir aquest dret essencial que és el transport públic, és a dir, que en qualsevol moment el transport públic funcionés, fins i tot en aquells moments que la pandèmia estava absolutament malament i que tot estava tancat, el transport públic seguia. Per tant, donàvem aquesta oportunitat a tothom a bellugar-se en transport públic, això pensem que era vital, i l'altre, evidentment, protegir tant treballadors i treballadores com els usuaris. Pensem que aquests dos objectius, que són capdals i importantíssims pel transport públic, s'han aconseguit i se seguim treballant perquè continuïn d'aquesta manera, no?